Instrucciones. I ara, amics i amigues, és el moment de saber com funcionen les coses i nosaltres això ho fem amb les... Instrucciones. Amb les instrucciones que ens porta en Jair Domínguez cada dimarts. Jair, tu nois, diràs... Què? Posem-nos seriosos. Què passa? Traiem-nos la màscara de pallasso. Va, ara seriosos. Posem-nos la bata de doctor. No fotis. Avís. No fotis. Avís a l'audiència. No som doctors. D'acord. A veure, no crec que ningú sigui tan gilipolles com per pensar-ho, però sempre n'hi ha algun. En Brian McLean, sí. Sempre he volgut començar una frase sí, dient això. En Brian McLean. En Brian McLean. És un amigo. És un amigo. Sí, sí. Bueno, no és un amigo perquè no conec. És un amigo de mi. És un amic d'en Pol. Doncs en Brian McLean ens va enviar un mail a la segona hora dient que va flipar amb les contraindicacions d'un principi actiu anomenat fluoxetina, que és molt popular i que si en podíem parlar. A veure, jo un tio que es diu Brian McLean, sí, home, no li puc dir que no a res. No, però no m'estaràs parlant d'un medicament. No. Ja saps tu què va passar l'últim cop que vam parlar d'un medicament en aquest programa. Però, noi, l'home a vegades xoca diverses vegades contra la mateixa... Sí, sí, jo crec que és xocar. Més que... És xocar directament. És una pedra roca, una gran pedra, al mig del carrer. De tota manera, abans de parlar d'un medicament, recordem que l'últim cop va haver-hi un petit incident amb uns laboratoris farmacèutics, i ja no vull entrar en més detalls. En Jair Domínguez s'ha assessorat sobre què pot dir, què no pot dir en aquesta situació. Sí, senyor. I crec que... Té molito, ara, en sèrio, eh? Algú es pot queixar del que explicaràs a continuació? Un senyor, però que ja és mort i enterrat. Què és? El senyor Eli Lilly. Va, molt bé. És un gran artista. És el tio que va descobrir-la, no?, els dels laboratoris. Aquest tio porta 200 anys mort, aquest tio. D'acord, jo crec que hi ha prou distància per parlar de la fluoxetina. La fluoxetina, és complicat, eh? Fluoxetina es fa servir per tractar la depressió severa, la cataplexia, l'obesitat, la dependència de l'alcohol i, el més important, el síndrome de l'atracón. Noi. Ah, que guai. És mèdic, això, eh? Això té a veure amb el menjar. O té a veure amb el Dionís. És un... Que allò també és una malaltia. Va ser un altre... No, a veure... Què vols dir? El que li passa als ulls? No. I tot arreu. La síndrome de l'atracón és allò que passa... A mi no, perquè mai m'he fumat un porro, eh? Però... Sí. És el que diuen que passa quan arribes de les 4 a la matinada a casa i buides a la nevera. Ah, home, sí. Que fas un risotto, aquelles coses, no? Sí, però et poses a fregir bacon despullat, coses d'aquestes. És un fastigós. No, que ho fa molta gent. Molta gent, eh? El secret de porc a les 5 de la matinada va que vola. Gent despullada fregint secret de porc. No us pugen bafarades de fregit, aquella? I de sardina a les tantes de la matinada. Mira, ara hace un momento lo estaba hablando mi marido con mi hijo. Pues no hable tanto y escuche. A ver. Mireu, contraindicacions. No consuma fluoxetina si ha sufrido manía en el pasado, sí. Si está recibiendo terapia electroconvulsiva, si tiene intolerancia a algún azúcar y tenir en compte que la fluoxetina estimula el desarrollo de nuevas neuronas en el cerebro. Com mola, tu. Dit així, a hueso modo. Dit a hueso modo, pot semblar bé, però indiquen que només s'ha comprovat en estudis amb ratolins. I quantes neurones té un ratolí? I allò, no, aviam, 3 o 4. Llavors que n'hi ha sortit una... Igual que jo. Per trobar el formatge allà dintre el laberinto aquell, ja està. Quins medicaments porten fluoxetina? A veure... A la farmàcia, ojo que terreny pantanós, però per evitar demandes li canviarem el nom i li direm Prozat, amb T final. Ai, mi poc. I segons diuen el prospecte, el Prozat... Sí. Se puede tomar con o sin comida, según prefiera. Això és important, per què? Perquè quins són els ingredients d'una pastilla de Prozat? A veure... Què deus, arròs? No porta això, però porta sacarina, sorbitol, aroma d'anís, aroma de menta. És ratafia. Ah, que guai. Sí. Però després ens diu diverses coses que no fa la ratafia, com per exemple, tres contraindicacions molt importants. A veure. Este medicamento puede alterar el juicio. 2. Provocar erecciones prolongadas. Y 3. Comportamiento desenfrenado. Recordem els tres seguits. Sí. Alterar el juicio, sí. Erecciones prolongadas, sí. I comportamiento desenfrenado. De moment són els símptomes del jutge del cas Francisco Camps. I no pot parar-ho, perquè què diu aquest medicament? Diu, no deje de tomar Prozac a menos que se lo haya indicado su médico. És a dir, allò que hem dit sempre, aprendre'n, sense parar. Sí, ara mateix no hauríem de començar a aprendre. I hi ha tot i que no som metges i no estem dient que ho fem. No, per descomptat que no, eh? Estem llegint el que diu allà. Ja. Després ens diu una cosa, hable con su médico inmediatamente si su piel empieza a enrojecer o presenta algún tipo de reacción, le salen ampollas y su piel comienza a descamarse.
És a dir, converteixen el protagonista de UB. Molt de compte, no sóc metge, però ja esteu avisats del que passa amb la fluoxetina. Se morirà. Doncs mira, avui les instruccioné d'un principi actiu que forma part de molts medicaments, de cap en concret. No, de cap en concret. Ens n'hem inventat un a l'atzar per posar un exemple pràctic. Moltíssimes gràcies. De res, amics. Gràcies. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.